Ja ha començat la campanya. Flaixos de fotògrafs, escriptores mallorquines, enganxades de cartells. Ai, quins cartells, quins eslògans! No em sé estar de començar pel senyor Portabella. Diu que treballa per mi. Doncs escolta'm, entre nosaltres, a veure si es passa per casa, perquè és que resulta que tinc el gat mudant el pèl i amb tantes boles rodolant pel terra tinc el menjador que sembla el Far West. A Iniciativa encara li donen voltes al sistema. Vull dir que no especifiquen si són antisistema per sistema o si estan d'acord amb el sistema mètric decimal o amb el sistema solar. El que sí tenen clar és que sistemàticament es presenten. El senyor Alberto Fernández Díaz té un lema ben curt. Confiança, confiança. Els del PP es deuen pensar que són els únics que són bilingües. Doncs jo ho sé dir en alemany. Vertrauen, vertrauen. I no per això em faig la xula. En canvi, el senyor Trias ha fet eslògans de campanya, de precampanya, de precampanya, d'internet... Ai, és que clar, s'ha acabat fent un embolic. Al final, ha acabat donant la raó als socialistes. Amb el canvi, tu hi guanyes. Si ja li dèiem nosaltres, home. Els socialistes, a base de compromís, cohesió i creativitat, els ha sortit un eslògan d'allò més progre, més social i més modern. Noves idees, nou alcalde, noves estratègies. El senyor Hereu ja s'està patejant tota la ciutat. S'ha calçat les botes de trekking, ha omplert la motxilla de beguda energètica, ha agafat el xubasquero i les pastilles Joanola, que cal estar preparat per qualsevol emergència. Us ha informat en rigorós diferit la Mercè Soler. Que vagi bé.